L'any 2017 vaig escriure un article al meu blog, podeu veure, Comprensió lectora i competència informacional, que relacionava dues competències que són fonamentals avui en dia. Una d'elles és la capacitat d'entendre un text i l'altra és la capacitat que tenim per trobar informació en un context en el que cada vegada tenim més informació i ens costa distingir quina és aquella rellevant de quina és aquella superficial. I aquí tenim un petit vídeo en què ho explicava. Jo crec que des del 2017 ja han passat, no? Ja ha plogut una mica i això ja no serà tan habitual, però en aquest vídeo donava alguns consells, sobretot per primària, per anar escalant, no? Crear aquesta bastida d'aprenentatge a l'hora de desenvolupar aquesta competència informacional. Perquè si jo li dic a un nano de cicle mitjà o de cicle superior, qui diu un nano? Diu una nena, per suposat, que vagi a buscar algun concepte i va a la Wikipedia, no entendrà de la missa la meitat, perquè està escrit en un llenguatge que no està pensat per una persona amb aquestes capacitats. Per tant, cal escalar aquest aprenentatge per acompanyar-los a que siguin autònoms. Avui en dia ha aparegut una altra eina molt potent que ens pot ajudar en aquest sentit, i es diu ChatGPT, i ara us ensenyaré com funciona i com podem adaptar un article a una data específica. He agafat com a exemple aquest article de la guerra de Rússia i Ucraïna. Està en castellà, d'acord? Tinc una adreça, aquesta d'aquí dalt, la selecciono, la podria copiar directament, la copio, me'n vaig a ChatGPT i aquí ja tinc l'exemple desenvolupat per no perdre gaire temps, tot i que ho fa molt ràpid. Li he dit, ¿puedes resumir y adaptar la siguiente información para niños de 10 años? I el que ha fet, i ho fa molt ràpid, i ho fa molt bé, és et crea un resum d'aquell contingut adaptant el vocabulari i les estructures a una persona de l'edat que nosaltres vulguem. I fixeu-vos que de tot aquest text, que és molt extens, el que ha fet ha sigut fer una síntesi ajustant aquest vocabulari. A part d'aquí, li vaig dir, escolta'm, ho pots desenvolupar una miqueta més per youngsters, que això és gent més joves, diguem-ne, entre adolescents i fins a la vintena, aproximadament, d'anys, eh? Sure. I en aquí m'ho està fent en anglès i li podria dir una altra vegada que m'ho tradueixi. Res més per ara. Seguim fent bones pràctiques amb ChatGPT. bit.ly/ChatGPT Aules. Soc en Cristian Negre.